Des del Terrat. Amb guió original d'Enric Establés, presentació de Josep Moyano i Adolf Ureta. Des del Terrat, de tot per tots. Hola, hola, benvinguts. Sóc en Josep Moyano. Avui tornem a la nostra terrassa de la ràdio, disposats a fer noves descobertes. Avui amb l'ajut d'Adolf Ureta, que és el nostre príncep particular del coneixement i la saviesa. Ostres, ja t'has passat una mica, eh? Ara potser que em posaràs una catifa vermella i em faràs sonar les trompetes, no? Doncs mira, m'acabes de donar una idea. Apa, va, deixa't de romansos, que la gent que ens acompanya pensarà que estem una mica tocats de l'ala. Home, una mica de bon humor. De tant en tant no ve malament. Si és això, m'està bé. Apa, anem per feina. Parlant de catifes, avui encetem un altre tema del que vas prometre fer-nos 5 cèntims, la ruta de la seda. Ah, sí, és veritat. Doncs anem, que ja veuràs com t'agrada el viatge. Abans de caminar, digue'm què entenem per la ruta de la seda. Bàsicament, el camí que seguien els comerciants per portar els productes asiàtics fins a Europa. I com en aquell temps el producte principal era la seda, en especial la seda xinesa, es coneix aquest camí amb el seu nom. Tot i que no era solament seda el que s'emportava de l'est, li va quedar el nom per ser un dels productes més apreciats que es portaven de l'Orient Llunyà. Com d'antic és la seda? Es calcula que d'uns 3.000 anys abans de Crist. Almenys aquestes són les referències documentades de què se disposen. I només es produeix a la Xina? Cada lloc té unes característiques particulars que es tradueixen en unes maneres de ser i de fer de les persones que habiten en aquell lloc. És el que dona una cultura determinada i diferent en cada lloc. Però cultura? No és que algú que en sap molt per això diu que té una gran cultura? Buf, si ens fiquem en això, entrem en un altre jardí, perquè el tema de la cultura ens portaria molta estona. Fixa't que podem parlar de cultura fins de barri o de famílies. M'està sorprenent. Bé, sorprenent, altra vegada, perquè sempre em descobreixes detalls desconeguts. Veus? És el que té aturar-se per observar les coses sense presses. És que jo sempre vaig corrent a tot arreu. És la vida moderna. Pues és veritat. Ai, aquests joves, no pareu per res. Mira, la cosa és fàcil d'entendre. Si agafes qualsevol llibre o documental de geografia, veuràs que els habitants dels països nòrdics van més abrigats que els habitants dels països propers a l'Equador. La raó, pues és ben senzilla. Quan més al nord, més fred. Quan més al centre, més calor. Un esquimal o inuit que viu al Pol Nord va sempre abrigat amb gruixudes pells d'os o de foca. I un Maasai que viu al centre d'Àfrica no té necessitat d'abrigar-se tant. A part del vestit, un nòrdic té una alimentació basada en el peix i un caribeny té al seu abast una varietat d'arbres que li poden oferir fruites i vegetals i això pues, conforma les seves cultures respectives, ja que els seus components nutricionals són diferents. Els seus esforços per aconseguir aliment també. El clima conforma el seu lloc d'aixopluc. I així podem seguir veient una altra sèrie d'aspectes dels seus comportaments que formen doncs, la seva cultura de cada lloc. Veig que sí, que ens pots portar molt lluny, Adolf. Et poso un exemple que vaig tenir oportunitat de veure personalment. Jo vaig viure diversos anys a Sud-amèrica, entre Argentina i Xile. Hi ha una cadena muntanyosa coneguda com els Andes. Aquestes muntanyes tenen una mitjana d'alçada d'uns 4.000 metres i algunes d'elles sobrepassen els 6.900 metres sobre el nivell del mar. Doncs hi ha un fenomen curiós que vaig poder observar especialment a la zona de Mendoza, a l'Argentina, que és on es troben els pics més alts, com la Aconcagua, que té 6.960 metres. Per la part xilena dels Andes, aquesta part és frondosa i verda, plena de camps de cultiu, amb tot tipus de fruites i de verdures. Per contra, a l'altre costat de la serralada, està tan pelada que amb prou feines creixen els batolls. Aquest fenomen ho determina l'altura de les muntanyes. Però és igual d'alta un costat que de l'altre, no? Sí, però passa una cosa, i és que el mar està al costat de Xile. Veuràs, els vents que arriben de l'oceà Pacífic arriben molt humits per l'evaporació de l'aigua de l'oceà i a l'intentar entrar al continent xoquen amb l'altura de la serralada, el vapor d'aigua que porten en suspensió es refreda, es condensa, es formen núvols i es precipita cap avall regant tot la vessant xilena.
Quan aquests vents acaben de creuar la serralada i arriben a Mendoza, a l'altre costat de les muntanyes, no tenen cap humitat, ja que l'aigua ha quedat a la banda xilena. Per tant, el costat argentí no rep ni una gota d'aigua. I això determina el clima i l'agricultura. I només això, també determina la fauna, el tipus d'habitatge, la manera de vestir, l'alimentació i qualsevol altre aspecte que té a veure amb la vida humana, inclús l'estat d'ànim, ja que una humitat molt baixa influeix en la respiració, és a dir, el que coneixem com a cultura, que són els trets fonamentals del comportament social d'un grup humà, ve determinat per l'entorn i el seu funcionament. Veig que serà millor deixar aquest jardí de la cultura per visitar-lo un altre dia. Serà millor. Així podrem aturar-nos en el tema. És interessantíssim estudiar els diferents comportaments dels diferents grups humans que vivim en el món. Ja t'he dit abans que no només trobem cultura d'un país sencer, sinó d'un poble o un barri o fins i tot d'una família. Ho apuntem a la llista de jardins per visitar, vale? D'acord. Explica'm una mica més de la ruta de la seda i què té a veure això amb la cultura de la seda. Doncs, com t'he dit, perquè en funció del lloc on es troben, trobem també diferents tipus de menjar, de vestit, d'habitatge, de fauna, que vindran donats per la geografia, la climatologia i altres factors que són els que determinen la forma de ser i de viure de la gent, i entre aquestes característiques hi ha la vestimenta i la manera de fer-la servir. Veus com la cultura ens pot portar lluny? Sí, sí, ja ho veig, ja. I me n'adono que el que ens vols dir és que la seda és una tela característica de tota una cultura. Pues sí, és una cultura particular, i principalment de la Xina, i des d'allà va estar importada fins a les nostres latituds. Explica'm una mica, per què la seda es produeix a la Xina i no a Torroella de Montgrí? Pues és veritat. La seda és una fibra tèxtil, és natural. El seu filament prové d'unes proteïnes segregades per les glàndules salivals del cuc de la seda, és a dir, l'eruga de la papallona de la seda, i aquesta papallona troba a la Xina el clima i l'alimentació adequats per viure i reproduir-se. De manera natural, és complicat que visqui en un altre lloc, encara que si el criem de manera artesanal o industrial, simulant el seu entorn natural, ho podem aconseguir. Però en aquells temps la cosa era diferent, i eren els xinesos els que van fer una explotació industrial aprofitant les condicions naturals del lloc on vivien. Això els va permetre incorporar a la seva cultura aquest tipus de fibra per fer teixits. D'aquí l'explicació introductòria que t'he fet de la cultura. I els xinesos van començar a comercialitzar. Sí, però la cosa no va anar tan ràpid, ja que eren molt, molt gelosos d'aquest producte, especialment dels cucs productors, que els protegien tancats i barrats. Què vols dir, barrats? Bé, aquesta és una expressió que els joves no feu servir, però els que tenim una certa edat coneixem bé. En temps passats no hi havia el desenvolupament que tenim avui i els productes eren més difícils d'aconseguir que avui. Tot i que mitjançant el comerç es podia aconseguir de tot, no tothom tenia els recursos econòmics per aconseguir-ho, i els que tenien els recursos tenien que guardar-lo molt bé. El que tenien, doncs, en totes les èpoques han hagut persones als que li ha agradat tenir el que té l'altre. I no sempre aconseguien de bones maneres, oi? Efectivament. Per això, qui tenia coses de cert valor se les tenia que enginyar per protegir-les el millor possible. Per això, quan es volia protegir alguna cosa, es guardava en un lloc fort i de difícil destrucció. D'aquí ens ve l'ús de la caixa forta. És veritat. D'aquestes que sols s'obren amb una combinació. Doncs per aquí van els trets. Normalment les coses de valor es guardaven dins de casa o inclús amb algun soterrani o habitació d'accés difícil o complicat. A més, a la porta es col·locava un forrellat ben fort i una barra de ferro que era el material més dur que es coneixia fins aquell moment. D'aquesta manera quedava inaccessible per a qui no tingués les claus per obrir la porta i la barra. Encara en algunes cases de pagès hi trobem en la part de dins una barra gruixuda i llarga que es posava a travessar darrere de la porta quan anaven a dormir. D'aquí que es digui barrat l'accés, que es vol impedir que algú s'endinsi en algun lloc o assumpte. Però això sols ho poden permetre els que tenen diners. Sí, per descomptat, els servents de la gleba no podien fer-ho.
La gleba? És això? Em sona... no em sona res. T'ho explico, perquè aquest pas no arribarem a la seda, eh? Veuràs, els trossos de terra que es produeixin quan es trenca amb l'arada se'n diuen glebes, i els camperols que es dedicaven a llaurar la terra se'ls anomenava serfs de la gleba, referint-se a que estaven lligats a aquells trossos de terra que anava trencant l'arada. Se'ls considerava la capa més baixa de la societat feudal i no tenien dret a res. Eren com una espècie de màquines de treballar. Ah, quina època! Sí, molt trista. Afortunadament l'hem superat. I tot i que no tot està bé, estem bastant millor que en aquells temps. Bé, tot això ha vingut perquè els xinesos guardaven els seus cucs de seda tancats i barrats? És veritat, m'estic fent vell i començo a distreure'm. No et preocupis, ens ajudes a saber més coses i això ens agrada i, a més, ens vols com som. Gràcies, espero que els oients pensin el mateix, eh? Segur que sí, però em quedo amb les ganes de saber més coses d'aquest teixit tan suau i agradable, de com els xinesos ho guardaven amb tanta cura i secret. Com si fos un secret d'estat. T'esperem al proper programa, perquè segueixis explicant-nos coses al voltant de la seda i la seva ruta. Amb molt de gust, Josep, i estimats oients. Amb molt de gust us esperem a tots a la nostra propera trobada a la terrassa de la ràdio. Fins aleshores. Si t'ha cridat l'atenció el contingut d'aquest programa, vols ampliar la informació que hem ofert o desitges fer alguna aportació, pots contactar amb nosaltres a noutemps.cat. El proper dia ens tornem a trobar. Fins llavors, us desitgem el millor.